Un total de 15 dones participen en el curs d'iniciació a la informàtica i competències bàsiques per a l'ocupació, programat des del Consell Comarcal del Baix Ebre a través de la societat Baix Ebre Innova. Es tracta d'una formació finançada amb fons procedents del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència de la Unió Europea Next Generation. Pel que fa a la durada del curs és de 40 hores i la previsió del Consell Comarcal és organitzar-ne un altre a final de març. El CEPRONA de la Guàrdia Civil ha obert diligències d'investigació penal a un centre de desballestament de l'Aldea per suposats delictes contra els recursos naturals i el medi ambient. Els agents investigaven des de fa mesos les instal·lacions després de detectar irregularitats en el desballestament de vehicles inservibles i donats de baixa. Un peritatge oficial va certificar una gestió deficient, tant física com documental, de gasos fluorats utilitzats en els aires condicionats dels vehicles. Els bombers van activar ahir al vespre fins a 4 dotacions per apagar un foc declarat en un espai de l'antic convent de Sant Joan, que no ha provocat ferits. Segons han informat des del cos, l'incendi ha afectat un magatzem. Quan van arribar els efectius, que van accedir a l'edifici per la plaça Mossèn Sol, les flames ja estaven controlades per persones presents al lloc que havien utilitzat extintors. Membres dels bombers van estar treballant posteriorment en tasques de ventilació dificultades per l'existència de la cúpula de l'estructura. El Servei d'Emergències Mèdiques va informar ahir la tarda d'un accident laboral a Alcanar. Un home de 50 anys es troba en estat crític després de precipitar-se des de 7 metres des d'una bastida situada al carrer General Prim número 45. El ferit va ser evacuat a l'Hospital Joan 23 de Tarragona en un helicòpter medicalitzat. El SEM també va activar dues unitats terrestres.